Hola, bona tarda, Prats. De nou tornem a ser aquí a Prats Sofà i content d'ensenyar-vos una altra recepta. Aquest cop hi havia pensat en vosaltres, una coseta més fàcil, no com la mona de Pasqua, havia pensat més, entre cometes, més divertit i facileta, i havia pensat fer melindros, vale? Comencem a preparar-ho tot. Abans de començar tot, engegarem el forn a 200 graus, dalt, baix i ventilador. Començo. Aquí hi haurà 5 ous, 140 grams de sucre, 215 de farina normal, 5 clares, 65 grams de sucre. Llavors, aquí prepararíem una mànega. Després he preparat 2 plates de forn amb paper de forn. He preparat 2 perquè farem melindros i un cop. Posarem un a la part del forn i mentre cou el farem l'altre. Comencem. Primer muntarem les clares a punt de neu. 5 clares. Els muntem. I agafarem els 65 grams de sucre. El deixarem muntar una miqueta. Podem preparar la safata al forn i mentre munta la clara. Podem preparar el paper de forn. Jo com el tinc preparat. Quan veiem que la clara comença a sortir espuma, una mica d'espuma, i tirem el sucre. Paro la màquina, tiro tot el sucre. Llavors, prepararem un bol per reservar la clara a punt de neu. I agafarem una llengua per escurar-ho. La clara ha d'estar muntada, perquè si no munta la clara, què pot passar? Al coure al forn, la clara pot baixar cap a sota i quedarà com una pasta crua, com una sensació que està crua, però no és crua, però com que la clara no està muntada, baixa. Ja us ensenyo com està muntada. Ho veieu? Aquí està muntada, d'acord? I ara ho reservaríem, les clares, i no farà falta netejar-ho perquè muntarem els ous. Escurem-ho bé. I seguidament muntarem els ous. Ho deixem apartat. Posem les verines. Vale.
Es posem els 5 ous. Sí, que no més bé. Vigilant que no caigui cap closca. Molt bé. I ja muntem. Com vaig comentar l'altra vegada, la mona Pasqua, que ha d'estar ben muntada i pujarà més. Aquí no necessitaríem debat. I llavors aquí tiraríem els 240 grams de sucre. Quan veiem que hi hagi una mica d'espuma, hi tirem el sucre. Vale, farem la màquina. Tirem tota i seguim. I sobretot muntat, ho he dit mil vegades, potser és un molt pesat, però sobretot muntat, perquè si no muntem no pujarà, serà mínim alendro i no serà tan esponjós. Com més muntem, més esponjós. Un altre truc, que tampoc no us vaig dir, que els ous, sobretot, han de ser frescos de la nevera, perquè si la clara no és fred, no muntarem. Vale, pensem un altre cop com ha d'estar muntat els ous. Veieu que s'ha tornat més blanquinós. Vale, aquí serien els ous muntats. Seguim muntant. Agafarem una cullera per anar tirant la farina. Baixem la velocitat i anem tirant la farina. Que serien 215 grams de farina normal. I quan veiem que la farina està una mica incorporada, ja podrem tirar-hi tota. Vale. Llavors ja posarem la màquina a tope. I quan veiem la massa estigui ben barrejada la farina i tot, baixarem la farina que ha quedat cansada al voltant. Baixem la farina als voltants. Barregem una miqueta més. Parem la màquina. Ja ho tindríem. Una part.
I ja tindríem. Llavors, sobretot aquí és una part una mica delicada, perquè com que tindríem les clares muntades, hi hauríem d'anar incorporant molt suau. És una cullerada menys, una cullerada de clara, tiraríem aquí dins i és circular, amunt, circular, que agafi com aire. Vale? Molt cuidado. I encara que no sigui barrejat, tirarem una altra cullerada. I el mateix pas, molt suau. Tirem un altre. Seria circular i amunt, que agafi com aire. No sé si veieu. Sí. I ara ja tiraríem tota la clara. I seguim el mateix pas, cuidado i suau. I veurem una massa molt esponjosa, cremosa. Ho ensenyo. I un cop veiem que n'hi ha clares, per aquí farem sense barrejar. Posem-ho i us ensenyo. Vale, veieu que ha quedat molt esponjosa i ara ja aniríem al següent pas, que seria la mànega amb una pinceta, perquè en el meu cas ja tinc cobert. I quan tinguem el forn calent ja farem els melindros. En aquest cas, és més líquid, no és com la nata. Quan tinguem la mànega plena, traiem aire i sobretot amunt, perquè com que és més líquida, traiem la pinça. Tenim el paper de forn a punt. No sé si ho veieu. Sí, una miqueta sí. Vale. Llavors faríem els melindros típiques. I sobretot les fem separades, perquè en aquest cas, com que infla amb clor de coure, vale. Després ja tindríem els melindros, vale. Aquí tindríem, i de seguidament anem cap al forn, que són un momentet, 5 minutets, més o menys, ara que ho cobrem.
Llavors, opcionalment, podem tirar sucre per sobre i així quedarà cruixent. Quan cou quedarà com cruixent el sucre que escorre, diguéssim, però en el meu cas no hi tiro. Preparem l'altre i quan fa temps, 2 minutets, perquè surti, podem preparar l'altre, perquè si el tirem el que fa la massa es va estenent, diguéssim, que llavors quedarà com una planxa. Esperem una miqueta. Vale, ara ja ha passat uns 5 minutets més o menys i ja començarà a torrar i comencem a preparar l'altra plata. Ho poso bé així. I fem exactament el mateix. Preparem una altra mànega, com ho faig una miqueta. Traiem la pinça i acabem de tirar-hi una miqueta aquí i anem per treure l'altre. I aquí tindríem els melindros cuits. I ja anem per posar-hi l'altre. I exactament el mateix. Llavors, sobretot, amb cuidado, traiem la sapata amb el paper de forn i podem deixar aquí sobre, i posem aquesta sapata i posem el paper de forn. I molt cuidado, que no cremeu la sapata. I un altre cop. Llavors, els melindros el que podem fer, el podem treure del paper un cop fred, però es refreda de seguir. I seguim els passos, un altre cop, el mateix, fins que acabem la massa, anem seguint els mateixos passos. Traiem, llavors, abans de treure aquest, i ja està heavy, posem aquí perquè posarem l'altre allà. Aquí tindríem els altres. Posem l'altre. I anem seguint els mateixos passos i de mentre
com que aquestes ja estan freds, estan una mica tèbies, però ja els podríem treure. Amb cuidado. I aquí tindríem el melindro. I res, podem desmuntar les tovalles. Si no voleu que s'assequi i podeu guardar uns dies, el que podeu fer és guardar-ho en un plat i tapat amb film o amb drap. Sobretot sec o drap, i us guardarà uns dies. O amb una bossa de plàstic o una bossa d'aquelles que es tanquen, el que vulgueu. I en principi no hi ha res més a explicar. I els melindros, aviam si és bo. Boníssim. I podria ficar-hi nocilla, xocolata feta, i no hi ha res més a explicar. I res. Jo ara segueixo els mateixos passos i ens veiem preparats, que aviat ja podrem sortir i disfrutar tota aquesta família, amics i això. I res, ens veiem preparats. Adéu, petons.